Divendres passat es celebrava el Club Natació Banyoles la primera edició del Tech Day BNY, una trobada de professionals del sector de les noves tecnologies que volia doncs, posar en comú tot aquest treball que s'està fent a la ciutat, intercanviar experiències i fins i tot, en alguns casos, doncs, establir possibles sinergies i possibles col·laboracions. Un projecte que va néixer just abans de la pandèmia i que va quedar, per tant, també mig aturat per la Covid-19, però que per fi s'ha pogut desencallar i dur a terme de la mà de professionals del sector i també de l'Ajuntament de Banyoles i la Diputació de Girona. Avui volem fer una mica de balanç de com va anar aquesta primera edició, sobretot des de l'òptica dels mateixos organitzadors i des de dins mateix del sector de les noves tecnologies. I per tant ens visita en Josep Maria Teixidor, que és un dels impulsors. Josep Maria, gràcies i benvingut. A vosaltres. Bé, primer de tot, anem una mica a l'origen. Sí. He explicat que això va néixer abans de la pandèmia, però explica'ns com és que us plantegeu fer aquesta trobada. D'on te surt la idea? Sí, ho dius molt bé. Just abans de la pandèmia ens vam trobar un dia per dinar. Érem unes 10 persones del sector. Entre d'elles n'hi havia que no es coneixien i bueno, vam ser un dinar informal i va anar molt bé. Realment va estar bé perquè vam... tot el dia a dia anem molt, molt ocupats i aquell dia és un dia que com descompenses, com despressiones i comences a compartir temes interessants amb uns i altres, gent comparteix els seus projectes que fa des d'aquí a Banyoles i tal. I bé, vam sortir del dinar i vam dir, ostres tu, això s'ha de fer bé, jo conec més gent que pot estar interessada i crec que ho hem de repetir. No? Això va ser junts abans del Covid, jo vaig agafar una mica la batuta i vaig, va, jo intento liderar i busquem, donem-li forma d'una mica d'una jornada i així estic buscant una mica l'ajut, el recolzament de l'Ajuntament en tema de buscar un lloc, així. I sí, sí, va ser una mica, va néixer aquí. Ja, quan vam començar ja a parlar amb l'Ajuntament ja teníem l'okay i tot, pum, va arribar el Covid i evidentment ja no vam fer-ho. Tampoc vam desestimar fer-ho per Zoom perquè crec que l'essència d'aquesta trobada és el contacte, no? I també el sortir una mica del teu dia a dia a nivell digital i res. I aquest any, fins aquest any, que hem tingut la sort de poder fer la primera edició. Ara comentaves un aspecte clau que també ens explicàveu durant la roda de premsa i crec que ajuda molt a entendre la idoneïtat i la necessitat de fer aquesta trobada. En d'altres sectors potser no tant, però en el vostre, ara parlaves del dia a dia, un dia a dia en què treballeu molt online, virtualment. És un sector on, a diferència d'altres, sí que hi ha empreses especialitzades, però hi ha molt professional que treballa a casa seva sol i que, per tant, doncs, no hi ha tant contacte com hi pot haver en altres sectors. I, per exemple, em sembla que era la regidora que posava un cas molt concret, no? Que podia haver-hi un professional de noves tecnologies que estigués treballant al Passeig de la Indústria i un altre a la Plaça Major en pocs metres i que no es coneguessin entre ells. I, per tant, és una situació que val la pena comentar perquè és la que explica molt bé doncs, aquesta necessitat, no? de crear aquests espais de trobada. Correcte, sí, sí, és totalment així. I més després de la pandèmia s'ha com, ja sabem tots, no? Tot el tema del digital, reunions amb el Zoom, Meet i tot això doncs, ha crescut molt i fa que el teletreball doncs, ha agafat una presència molt més important de la que hi havia abans. No? Llavors, clar, això facilita més que puguis estar des d'aquí a Banyoles treballant projectes per Austràlia, Estats Units o on sigui. I a més es pot donar aquesta casuística, no? Que tinguis una persona a X metres de casa teva que també treballa en projectes tecnològics que són complementaris i que podria haver-hi una certa sinergia i no ens coneixem. Va, llavors una mica és la gràcia aquesta. No? En altres sectors ja les empreses es veuen molt, estan molt ubicades físicament i la gent del poble les coneix molt, però concretament en tecnologia no passa tant. No? Sí que hi ha algunes que tenen més infraestructura, però els que són més a nivell freelance o són poquets, doncs fan treballs molt importants i no es coneix, no? I una mica per aquí és un dels valors, no? D'aquesta jornada de poder posar en relleu.
Imagino que més que doncs, fomentar aquesta trobada i intercanviar experiències i explicar projectes, també aquesta jornada serveix per una altra cosa, i és que sovint parlem del talent i del potencial que hi ha a Banyoles en àmbits com la cultura, com els esports. Aquest Tech Day també és reivindicar una mica que a Banyoles també hi ha molt de talent en l'àmbit de les noves tecnologies. Sí, totalment és així. Té un component de reivindicació. No? De dir som aquí. De som aquí, sí, exacte. Sí, no? Al final, moltes vegades se'ns posa una etiqueta, no? Com aquella gent que està allà darrere de l'ordinador amagats, que no sé què fan, doncs una mica és poder explicar el que fem. Hi ha gent que fa coses molt interessants. Jo no hi ha més que no descobreixi alguna persona que ha fet un projecte que dius, ostres, que bé, no? Que això es pugui fer des d'aquí a Banyoles. Hi ha des de temes de blockchain, temes de visió per computador, com va ser l'Albert, que ens va explicar una mica el seu treball, i jo crec que és un orgull, i és com un dir, ostres, ho hem d'explicar-ho, això ho hem d'explicar perquè crec que és interessant, no? No tothom es parla molt de Silicon Valley, de Barcelona i així, però és que aquí també estem fent, amb la seva mesura, evidentment, però també es fan coses molt, molt interessants. Anem una mica ja al que va ser la jornada després d'haver posat doncs, tot aquest context. És una jornada en què vau comptar amb diverses ponències i que doncs, va conduir una persona totalment autoritzada, que és un periodista especialitzat en aquest sector, que és en Guillem Alsina. Com va anar aquesta jornada? Sí, el format va ser una mica experimental, val? No teníem molt clar com fer-lo i bueno, ens la vam jugar una mica, el fet de portar una persona com en Guillem Alsina, és un periodista basat en temes de tecnologia molt potent, una persona que sol anar al mobile i sol fer uns articles molt interessants. Llavors bueno, vam voler explotar aquesta via de portar una persona que ens apropés al mobile com una mica un ganxo perquè la gent vingués a veure. I llavors hi havia una segona part on vam plantejar una taula rodona, crec que amb una temàtica molt interessant de com captar talent i retenir-lo, aquí a Banyoles i Rodalies. I volia concloure la jornada amb un parell de píndoles de dos casos d'empreses d'aquí, de gent que es dedica a la tecnologia, que expliqués una mica el seu treball. No? Va ser una mica, en aquesta primera edició, el format. Un cop fet i fet el dinar, que és on vam compartir, llavors bueno, han sorgit opinions, han sorgit suggerències interessants i veurem de cares si fem una segona edició, que esperem que sí, doncs segurament hi haurà algun petit canvi per adaptar-ho més, no?, a el que és el conjunt de persones que vam estar involucrades i bueno, que tenim interès en aquest acte. És evident que quan engegues una iniciativa per primera vegada, com tu dius, sempre surten coses a millorar, però tenint en compte això, i que era la primera edició, vosaltres que sou una mica doncs, els que ho vau impulsar, n'esteu satisfets de com va anar, de la gent que va venir, dels projectes que van aflorar en aquesta jornada? Sí, jo estic molt content. La veritat és que el feedback que vaig rebre va ser molt positiu i en alguns casos molt constructiu. I a més també em va fer especial il·lusió perquè van venir els alumnes de l'Institut Pla de l'Estany, que estan fent un grau d'informàtica. I per tant bueno, vam crear així com una espècie de... Bueno, hi ha les empreses, hi ha els alumnes que es volen incorporar i va venir tot una mica rodat, no? I va ser un moment molt xulo. De fet, va haver-hi una anècdota molt curiosa del Guillem Alsina, que ens estava explicant el tema del metavers al mobile i va fer una fotografia del mobile d'uns nois provant les ulleres i eren els nois de l'institut d'aquí. Per tant, hi va ser un moment que dius, ostres, això ha estat molt bé, no? ha estat molt xulo. Molt bé. En quant al contingut, també es va parlar de projectes interessants. No sé si ens en pots destacar algun o no vols destacar cap per no desmereixer els altres, que a vegades això també és complicat. Sí, és difícil destacar. Jo, més que tot, em va agradar molt la taula rodona. Crec que va haver-hi un debat molt interessant i més es va produir el fet de que va parlar la gent de la taula i també va parlar la gent del públic. No? I un dels temors que teníem era que no es convertís en unidireccional, és a dir, que no sortís la gent allà a parlar i ningú, tothom escoltés i ningú es digués res. I no va ser així, va haver un debat interessant i crec que això va estar molt bé. I jo és un dels fets que destacaria, més que per sobre de les tecnologies, que després aquí podríem anar a cada cas i que hi ha moltes coses molt xules. Però el fet aquest que es va haver aquest debat, doncs va estar molt bé. Molt bé.
evidentment, hi havia aquestes dues parts bastant diferenciades, la part més podríem dir, més formal més formativa, que eren aquestes conferències, taules rodones, i llavors hi havia la part més informal, que era el dinar, i que possiblement és on també és tan important com l'altre, perquè aquí és on també es poden crear contactes, sinergies. També quin balanç feu d'aquesta trobada posterior? Molt positiu, i per mi és essencial, perquè, com bé dius, és un moment més de relax, no? Més de parlar de tu a tu amb la gent que tens al costat. Sempre és veritat que quan hi ha a partir d'un nombre de persones s'acaba fent-hi grupets, però jo crec que almenys jo vaig percebre molt de contacte així, i em consta que alguna cosa s'ha pogut lligar per allà. I bé, inclús hi ha gent que va venir directament al dinar per temes d'agenda, i em van dir, ostres, m'ha agradat venir, perquè realment està xulo parar un dia i poder compartir, no?, amb els companys i companyes. Parlàvem abans de la participació, al final no sé quants van ser, entre 20 i 30 potser? Sí, estem per aquí, uns 25-26, si no recordo malament. Sé que a última hora va haver-hi alguna persona que no va poder assistir, però bueno, va ser aquest. Jo, per ser primera edició, estic satisfet, i treballarem per, si hi ha una segona, doncs poder ser més. Precisament anava a preguntar que també aquesta primera edició haurà servit per això, no? Ja que al principi parlàvem de que hi ha molta gent d'aquest sector que no es coneix, a lo millor hi va haver gent del sector que potser no es va assabentar de la primera edició, ara haurà vist que l'heu fet i que segurament s'apuntarà a la segona, si hi ha una segona. Per tant, és d'esperar que de cara a la segona edició hi hagi més gent. Correcte, és així. De fet, un dels objectius era crear una base de dades de les persones i entitats, bueno, persones i empreses que formem aquest grup de gent que estem en el món de la tecnologia, aquí a Banyoles, i ja hi ha gent que em va dir que tenia companys que no s'havien assabentat i que voldrien venir segur a la pròxima edició. Llavors, bueno, és una edició que està oberta per tothom que està en el sector de les TIC, de disseny. També vam obrir una mica el ventall a la gent de disseny gràfic, també. I bé, jo crec que estic content, no?, del resultat, d'haver fet aquest primer pas, i ara ja tenim almenys una petita base de dades per poder compartir, no?, compartir temes. Molt bé, vaig acabant. Parlaves d'aquest balanç positiu, d'una possible segona edició. Entenc que sí que hi ha ganes de donar continuïtat, i en tot cas no sé si ja teniu clar si això hauria de ser una trobada anual, bianual, perquè a vegades potser per fer-la cada any no dona, però teniu clar la periodicitat, en tot cas? En principi s'ha de parlar, i tot el que hem parlat és informalment, però nosaltres apretarem perquè puguem fer-ho anualment. I es va parlar de fer trobades més informals, no en un format tan extens, però, per exemple, un sopar cada 6 mesos o així amb la gent, una cosa més distès, més com la segona part. Però crec que és important de poder mantenir una part més formal per donar una mica més de consistència al projecte aquest. Molt bé, doncs per la meva part estaria. No sé si volies afegir alguna cosa, fer algun agraïment extra per acabar. Sí, agrair a tota la gent que ens va ajudar i ens va cedir l'espai per poder-nos trobar, a vosaltres per donar-nos veu, perquè al final un dels objectius és poder donar veu a totes aquestes persones, i a convidar i demanar disculpes per si algú no es va enterar o no van poder arribar, doncs demanar disculpes, i que estan totalment convidats per la propera edició, si se'ls fa. En tot cas, també, ara ja amb la trobada passada, la informació potser ja no té tant de valor, però sí que teniu oberta aquesta pàgina web, on suposo que de cara a la segona edició hi tornareu a penjar informació, i on la gent interessada en la segona edició podrà assabentar-se de tot i suposo que també apuntar-se. Sí, allà hi ha el mail de contacte, encara que hi hagi ara la informació d'aquesta edició passada, evidentment estem allà, i tothom que vulgui aportar. És una manera de tenir-vos controlats i de contactar amb vosaltres. Sí, de fet, una de les accions que farem serà crear un grup de LinkedIn, perquè així ens tenim tots fitxats. I res, la gent que estigui interessada, estic aquí a nivell personal i encantat de sumar. Totalment. Molt bé, Josep Maria, doncs gràcies, enhorabona per la iniciativa, i esperarem aquesta segona edició. Moltes gràcies. Gràcies.
Bé, doncs aquest és una mica el balanç del Tech Day BNY que es va fer aquest divendres passat. Avui hem volgut conèixer una mica més l'opinió des de dins, des dels mateixos organitzadors i des del sector per veure doncs, si realment aquesta primera edició va complir amb els objectius que s'havien marcat i va ser doncs, tot lo profitosa que havia de ser, que pel que ens ha explicat doncs, en Josep Maria realment va ser així.